Bueno, avui és dimarts, 4 d'agost del 2009. Com sempre vos dic, comenceu per dir els noms i la data de naixement. El nom solen, no? Nom i apellits. Ah, doncs. Sí. Pues Pepi Boix i Teresa Boix. Sí, Teresa Boix García. Sí. Nascua en l'any 1952, en octubre. Vosaltres, de apodo, més conegudes sou? Boixetes. Boixetes i Moñoses. I Moñosa per part de mare. Per part de ma mare era la Paca la Moñosa. I mon pare el Pepe el Boixet. I l'apellit de vosaltres com l'heu pronunciat sempre? Boix. També Boix, però després ja en el temps s'ha donat compte que el pronunciaven mal, perquè igual que diem, per exemple, quan diem l'hort de baix, sí. Està escrit baix, si no diem hort de baix, és baix. Entonces jo m'he donat compte que el diem mal. Boix. És Boix, igual que Boixetes, no diem Boixetes, sí. Sinó Boixetes. Clar. Entonces el cognom és Boix. Però en casa, vosaltres diu, l'apellit en casa sempre s'ha dit Boix. Sí. Han tingut problemes en l'apellit. Perquè se dona a confusió. Igual hay Boix en J, sí. B-O-J, hay Boix en la X, la de la X, sí. La X no. I hay... Ese apellit té moltes... Bueno, i quines eren els problemes? Mira, han tingut problemes perquè tenien en el llibre de família dels meus pares eren quatre germans. Sí. I de cada germà tenia l'apellit d'una manera. Un en J, Boix, l'altre en G, Boix, acabava en G, Boix, l'altre acabava en X, Boix. I entonces vam parlar amb una persona que estava en el registre d'ells i mos va dir, diu, si no arregleu això, aneu a tindre problemes a l'hora d'hereta, perquè de cada uno teniu l'apellit de diferent manera. I és que se coneix que a l'anar a presentar-nos, quan naixíem, pues anava una veïna, anava l'abuela, anava una tia, José Boix, el Boixet, o no sé què, uno ho sentia, posava la G, altre la J, a cada uno posava un nom. I teníem en el registre, en els partits de naixement, registrats mal. Llavors van tenir que un senyor d'aquí del poble, que treballava en el que era el registre d'ells, el registre d'ells... Sí, ja s'ha retirat, l'home. Sempre que el veig me dona molta feina, sí. El tabú. Sí. Que viu per ahí, per la carretera, el poble. No, me la recordo com li diuen. Li van donar, faig que va ser els noms, el nom del pare de mon pare, el meu abuelo, perquè, com era nascut en ells, perquè ell mirara en el registre d'ells a veure com estava. I entonces, per això, va sacar de meu abuelo i meu abuelo a veure com estava escrit en el registre, a partir de naixement o... Bé. I entonces van sacar que era B-O-I-X. Agarrant-se ahí, entonces van tenir que arreglar. Els partits de naixement, on estàvem els quatre germans registrats, rectificat, i està rectificat. Nosaltres teníem el carnet d'identitat, jo tenia en J, Boix. Tu en J. En J. I quins germans? Tenien en J, una de les majors part del meu pare també ho té en J, i resulta que nosaltres ja, al vindre de buscar en el registre d'ells com estaven els abuelos i els reabuelos de nosaltres, entonces ja aquí en el Crevillent, en Astó, portant aquest partit del registre, ens van arreglar els quatre germans i ens van posar B, era això, B, O i X, i amb un pare també, i tot arreglat. Això, i en casa, claro, què pronunciàveu? Boix o Bo? O com? Pues sempre en dir Bo, sempre en dir Bo. Sempre. Sempre diem, el primer has d'arreglar un Bo. Sí, a tots. Sí, també en Bo. Però, i sabíeu vosaltres que l'apodo que teníeu venia del mateix apellit? Sí, sí, sí. I vos pensàveu que la forma era diferent? Nosaltres ho pensàvem. Quin motiu? Que era B, O i X, però l'únic que per les coses que anaven escrivint-lo mal, que mos havien quedat en la Jota. En Bo, però ja després ho vam arreglar i ja s'ha quedat el nom com realment és. Perquè nosaltres també tenim família en Barcelona i tots estan escrits bé, B, O i X. Sí. Només algun germà de... una germana de mon pare i algun tio pareix que tenen en J. I la gent que de Crevillent, que s'escriu en J, Bo, són família de mon pare. L'únic que tenen és aquest apellit. Però està la cosa anant, està la cosa anant.
És el real, sí. És veu i equis. És a dir, que tots els que tinguem boc en Crevillent són família de vosaltres. És que denances tu que ara nagi una criatura i el més normal és que vagi al pare a presentar-la. Mm. I el pare sap de què va la cosa. Però de nans, antigament, anaven a treballar al camp i jo no puc anar, que jo tinc que anar a treballar, però anava una germana d'ell o la tia o una veïna o un veí que tenia molta amistat, anava a presentar la criatura. I entonces, pues, se donen a moltes confusions, de sempre. Sí. Bueno, pues anem a centrar-nos en l'espai on vivíeu. Pues era una casa on estava? En el carrer Cisneros, a l'altura del número 2. Carrer Cisneros número 2. Número 2. Era una casa gran de 200 i pico metres. Quan vivíeu allí... Hasta que vos vau casar, no? Sí. Què hi havia per l'arreó? Hi havia altres cases, havia claro. Camp, havia banquet... Al costaet... Ho podeu descriure perquè no, jo ja no he vist... Al costaet, de pare mitgera de Moratos, havia una altra casa. Perquè la casa de Moratos dona a Cisneros, la porta principal, i al costat a Calle Nena. Mm. A Calle Nena. Però per Calle Nena no teníem entrar, teníem entrar per Cardenal Cisneros. Entonces, al costaet de Cardenal, en de això, pare mitgera de Moratos, estava el tio Jaume, dels bicicletes, Candy Sempre, i la tia Maria, que vivien allí, que ara viu una neta. Ja se la va quedar la filla, la de la tia Maria i del tio Jaume, i ara en aquesta casa viu una neta. Se la fa molt guapeta i viu allí. Entonces també seria... Perdó. Cardenal Cisneros en aquella... Sí. Cardenal Cisneros, sí. I entonces, havia més cases a part de... Entonces, ja enfront, perquè ahir estàvem nosaltres dos, perquè ens separava el carrer. Luego, en continuació, per baix, havia una casa més que donava a un o dos, tres carrers. Donava a Calle Nena, a Cisneros i a Santíssima Trinitat, que ahir vivia el tio Santiago Laperaó. Aquest home tenia una fraua, jo era menua, i aquest home, la casa d'ell, com també feia a l'altra esquina de ma casa, donava al carrer Nena, a Cisneros, que m'ho donava a Mato, i luego a la Santíssima Trinitat. Sí. Eixa casa donava tres carrers, que és ara on viu el Parres i la Merce, que és la seva dona. O sigui, que eixa casa, abans d'obra, era una casa antiga, que era una frava, allí vivia el Pio Santiago, la Peraó. A Peraó? A Peraó. A Peraó? A Peraó. Segur que arreglaves a Peros. Per això vivia... No, però jo l'he conegut per el Ferrer, el Pio Santiago. El Ferrer o la Peraó. Sí, tant és que vivia això. I enfront de casa de nosaltres estava, vivia la Elisa, la tia Elisa... La tia Elisa, com vivien més, perquè no la coneixien. És Elisa, és Candy Sempre, i el Carbonilla. Una filla de la tia Elisa, que vivia en Provi, que ja ha mort, se va casar en el Paco Carbonilla. Però la Elisa me pareix que era curandera. La abuela. La abuela sí que era curandera. Sí. Llavors la tia Eliseta, que ja van conèixer nosaltres, això ja pareix que no era curandera. I la abuela curandera també li diuen igual? Sí. Elisa Polo, pareix que li diuen. Ella era Hurtado Polo. Estava la abuela curandera, que jo ja no la vaig conèixer. Luego estava la filla de la tia Elisa curandera, que també era Elisa. I luego la filla de la filla de l'abuela. Elisa Providencia. Hurtado Polo, sí. Ella seria Polo, la Providencia. Un tal de polo, sí. Polo per la abuela. I curandera, a què se dedicava exactament? Jo és que a aquesta dona no la vaig conèixer. Pues se veu que per lo millor si tu estaves que tenies algo, te passaves mans i te aliviava. Això a lo millor l'Àurea que se sapia algo. Sapia algo, de veritat, l'Àurea d'això. Ella se veu que això. Els curanderes pues se dedicaven a donar-te alguna herba. Eren dones que, dins de lo que era aquella època,
pues eren un poquet més estudioses de això, perquè estava aquí en el poble, estava la tia Jacinta, que aquesta dona, això era, vamos, boníssima. Aquesta dona anava malaltíssima d'empatxos, de coses, i ja d'anar a tenir a sa casa ja t'havia esposa bona. Són dones que diuen que tenien gràcia. No sé. Què vol dir això? Gràcia, perquè naixen en un don especial. Són persones que a lo millor tenen intuïció, ho aplica jo això, no sé, que a mi tenen intuïció, o són molt observadores, i en lo que havia en l'època, pues luego en herbes i coses, esta herba bona per això, l'altra per l'altre, tu anaves, elles te passaven la mà, te donaven les herbes, i a tu no te fem mal, és com això de que vas... Jo, mira el que te dic, no sé lo que habrá, però això que diuen de meí, de meí als xiquets. Jo els meus xiquets els he llevat a tots de meí, i vegi de veure què té això. Agarren un mocaó que fan els tres braçades i tu vas i te fan els tres braçades, te posen aquí, te fan els tres això i si tens això estàs fins aquí. Veus que te falta mocaó i després has d'anar a tenir te'n sobra. Te fugen l'empat. Te fugen l'empat i vegi de veure si s'antiuen, te fan i diuen que això, es diuen unes paraules, faelles i te saquen. I jo, sin embargo, pues, he cregut perquè ho he vist. Que tinga o no tinga, o que siga, però a mi m'ha donat resultat en els meus xiquets. Jo li lleva malaltets, sense ganes de menjar, ullerosos, i més de portadors. Pues això és la meïa que diem, pues mi casa segueix veint, o quan te saquen això del sol del cap, també les gotetes deixes d'oli. Pues tot són coses pues, que, segons te vaja, pues creus, però vamos, si tu vas malalt i te'n vens bo, tens que creure que hi ha algo. No sé si és com el tio Saoro. Tens que haver algo. I també estava, i que aquesta no l'he conegut, però m'han contat coses d'ella, la abuela dels Teresetos, la tia Tereseta. Eixa dona, a una persona, dormint en el camp, se li va clavar un santeu en el... per el oïo. Això ho he sentit jo bastantes voltes. Se li va clavar un santeu per el oïo. Tu imagínate lo que és un sant peu, per ahir per la cavitat del cas, donant-te això, poder ser així, que estaria loco, loco perdut. Llavors es van anar a la tia Tereseta aquesta i se'l va sacar. Ho va així entreguet, I va posar en la treu i jo no sé lo que, algo que li posaria, no sé si va bullir una olla d'aigua, de calentó, o no sé lo que li posaria l'aigua o algo, se'l va posar i el sant peu va així. Això ho he sentit jo contar. O sigui, que aquestes coses ahí estan. Pues a veure això qui ho sap, o pues això són persones un poquet adelantades a la seva època, o que són això més... No, també sentia jo dir que potser hi ha gent que tenia gràcia, o perquè potser havia nascut un divendres sant, havia nascut un divendres sant, o un dijous sant, una fecha així molt senyalada, o jo, pues, així, no? Era algo que sabia, i aquestes persones, després potser, o també dien que bevien, que potser bevien morts, o te fent... O coses, centros, o coses. No? També se fent centros a favor dels morts, a parlar dels morts. Aquestes coses, pues, jo què sé, que haurà molta gent vidiora i haurà gent pues, que potser pues, que sí que és veritat que tenen gràcia, no sabem aquestes coses. Això ja és qüestió de creure o no creure. Jo no sé. Jo la veritat és que no vaig mai a ningú lloc a Xina, perquè en una ocasió o dos he anat amb alguna companyera, però així no fa res. Soc un poc reàcia a... És que no sé com dir-ho. Ho crec i no ho crec. Me comprens? Perquè penso també que el món està creat i ja ho veurà. Ja ho veurà. Comprens? Jo tinc fe en algo perquè no va ser tot... No va ser tot roí, no tota la gent, no totes les coses. I penso que algo té que haver en la naturalea, en el món i en les coses. I entonces... Ara, que també hi ha bastanta gent vidiora que s'aprofita d'aquestes coses i entonces pot ser culpa de molts. Se m'ha oblidat abans que diguereu l'any de naixement. De qui? Jo he dit que naixement. Tu l'has dit tu? En octubre del 1952. Jo en octubre del...
del 44. Ay, pues no sé si es que se me ha pasado. No, no, sí, ella sí que lo ha dicho, pero yo no. Es tres germans que son, son els tres d'octubre. Es tres de octubre. Son. ¿Y el otro el germà? El germán diu una. Ja li meto un germà, crec. Un germà també nascut en octubre de l'any 1947. Hem sigut quatre germans, tres xiques i un xic. I una germana en l'any 64 va faltar. En quasi 14 anys, menys un mes. El mateix dia de Sant Joan va faltar. De quin any era? La meva mare. Ella en el 50. Ella era nascut en el 50. De què va morir? Ella era de julio. Fos un mal, que li va ser a la pobreta, una xiqueta. De pulmó. Càncer de pulmó. Així que, entonces, ma mare dia que quan, diu nada, quan me refreava, diu ja està, ja m'he quedat en estado. Perquè en tenia 4 i 3 són d'octubre. Entonces ella se veu que se quedava en estado i se refreava un poc i diu, ja estic comprada.